convidats avui a parlar 2 minuts sobre el llibre Viatge a la Via Catalana, que és un llibre que respon a una necessitat. Jo crec que molts de nosaltres al llarg del procés hem pensat què puc fer jo en aquests moments que sigui de màxim profit. Ja tenim gent per fer moltes de les labors, hi ha molta gent activa en molts diferents llocs, a Twitter, a Facebook, al Parlament, per parlar de coses de paritat. Aleshores, has de pensar què puc fer en un moment determinat que pugui ser útil per a algú. Aleshores, aquest llibre pretén portar en el procés independentista un parell d'elements que potser no hi eren prou presents. El primer és la possibilitat de compartir algunes coses de les que estan passant en aquest país amb els més joves. No posaré edats, De fet, aquest llibre, que en 5 setmanes i mitja s'ha esgotat, ara ja hem d'esperar la segona edició, és un llibre que es llegeix des de totes les edats. L'han llegit joves, l'han llegit adults, i jo crec que ha agradat arreu i estem molt contents de la resposta. Però el que pretén fer aquest llibre és inspirar-se en una cosa que va fer Ramon Llull, que ara fa 700 anys que celebrem el seu aniversari, que és utilitzar el món dels animals per explicar coses dels humans. Ramon Llull ho va fer al llibre de les bèsties. Anselm Turmeda ho va fer a la disputa de l'Asa. I tots dos llibres són llibres de desplaçament, de passeig, de viatge. Per tant, nosaltres hem fet un llibre que és el passeig que fan dos gossos a través de la geografia catalana, de Lleida, on va començar la Marxa de la Llibertat del 2013, fins a Videres, on aquests dos gossos, ferrons que s'expliquen en el text, van a fer la Via Catalana. La Via Catalana, que és el dia culminant emocionalment per moltíssima gent catalana. L'excusa d'aquesta personificació en dos gossos és per poder arribar a altres públics, el públic juvenil i un públic que els que tingueu Facebook veureu que és tremendament present. Quantes vegades hem vist al costat de la foto assemblea de l'assemblea aquest divendres, no hi falteu, la foto de sota, perro perdido en Móstoles, por favor, llamar al número... Quantes vegades ho hem vist això? Tots ho hem vist. Aleshores, el món dels animals és un món a través del qual podem arribar a milions de persones que no necessàriament són independentistes. Podem fer-nos arribar, podem fer-nos explicar. El desplaçament que fan aquests dos gossos de 250 quilòmetres per ser a la Via Catalana, per raons que no tenim temps d'explicar, és una excusa per portar-los a través de diferents escenaris de la realitat catalana d'avui. Alguns diran que això és una obra d'adoctrinamiento. De fet, en un programa de ràdio, el Jiménez de los Santos ja ho va dir, va denunciar aquest llibre. Estem encantats que ho hagi fet. En aquest llibre, els dos gossos que veuen la vida nostra, que veuen a tu, me veuen a mi, i riuen i se'n foten del món dels humans. Els gossos ho veuen, no són independentistes aquests gossos. Aquests gossos van passant per la vida i per un accident de la vida han de fer aquesta trajectòria i han d'anar a la Via Catalana. No hi van perquè la Carme Forcadell els hi hagi convocat. Ells hi van perquè hi van. Doncs aquests gossos passen per diferents llocs. Un d'aquests llocs és per una casa de gent senzilla a la ciutat de Lleida.
En aquesta casa, on són acollits, es produirà un fenomen que és el pitjor possible fenomen que s'està portant a terme en una societat avançada com és un desnonament. Ells viuen un desnonament a la ciutat de Lleida, amb una família particular. Què volem fer amb això? Volem explicar als joves una realitat molt important del nostre país avui. Una societat on s'estan produint desenes de milers de desnonaments cada any. Avui hem tingut l'honor de presentar el llibre a Vic i no hem pogut pensar en una persona més adequada per presentar aquest llibre que l'escriptora emergent en llengua catalana, Laila Carruix, que ens ha presentat el llibre a Vic. Estem molt contents d'aquesta anomalia d'haver de recórrer amb una persona de fora per fer això, perquè jo crec que li dona el doble de valor a tot el que intentem dir. Perdoneu que en haver de cridar dono una impressió d'intensitat que no voldria de cap de les maneres donar i simplement acabar per dir que el Narcís, que ara s'ha perdut el Narcís, és un autèntic tresor haver-lo conegut. Això per què no li pot? Perquè no li pot. És una persona que ha treballat intensament per aquest llibre. Jo crec que s'ha aconseguit el 80%, el 90% d'aquest llibre són les imatges, perquè tenen molta força, perquè tenen molta tendresa i perquè expliquen un relat que penso jo que té el seu petit lloc en aquest món.